Doncs, hola, molt benvinguda. Jo sóc l'Olga, de Pilates en català, i en el vídeo d'avui anem a fer un escalfament, una presa de consciència del nostre cos abans d'una sessió de Pilates. Ens col·locarem de peu amb les cames obertes a l'amplada dels teus malucs i et demanaré que et fixis, que tinguis els peus rectes, mirant cap endavant, dits dels peus que miren cap endavant, que no se t'obrin cap al costat. D'acord? I un cop aquí, simplement respira profund i a l'exhalar sent com baixes a terra, com els teus peus es connecten a la màrfega de fer esport. I et demanaré que portis la consciència cap als teus peus i busquis el que en dic el trípode dels peus, és a dir, 3 punts de connexió de la planta del peu amb el terra. El primer serien els talons, sent talons fixats a terra, després l'articulació del dit gros i la del dit petit, i aquests serien els 3 punts del teu trípode. Porta'ls amb fermesa cap al terra, sent aquesta connexió, i quan ho tinguis, separa una miqueta els dits del peu i prem-los contra el terra, evitant que se'ns flexionin aquests dits. Perfecte. Un cop tenim això sense perdre-ho, t'imaginaràs la coroneta, el punt més alt del teu crani, com vol pujar, estirar-se cap al cel o cap al sostre, però evitant que ens pugin les espatlles. Per tant, espatlles a baix, allargant la nostra columna. Des d'aquí portarem les mans al lateral de la caixa toràcica i inhalaràs profund, agafem aire, imaginant-te que portes l'aire cap a les teves mans, com si volguessis eixamplar la caixa toràcica, aquestes costelles, evitant que se'ns infli la panxa. I quan trec l'aire, tornen a lloc costelles i m'imagino com tot l'abdomen també va cap al centre i sol pelvià cap amunt. Anem a fer-ne 2 més aquí sense perdre connexió de peus amb terra i de coroneta llarga cap al cel. Agafo aire, eixamplo costelles, trec aire, tot torna al seu lloc i una miqueta més, buscant aquesta connexió. I una última aquí, si vols, ja pots deixar braços al llarg del cos, sentint el seu pes. I trec l'aire. Fantàstic. Des d'aquí anem a començar seguint aquest ritme, però quan agafi aire, pujaré espatlles i quan trec l'aire baixarem aquestes espatlles fent cercles cap endarrere. Agafo aire, elevo espatlles, trec aire per la boca fent cercles endarrere, 2 més. Aquests cercles poden ser cada vegada més grans. Evita balancejar el teu cos, que siguin només cercles d'espatlles. Atura't aquí un momentet i simplement anem a canviar aquest sentit dels cercles. Agafo aire, elevo espatlles i quan exhalo tanco el cercle, rodo espatlles endavant. Es pot sentir una miqueta més incòmode, continua creixent i sent com se separen els omòplats, les escàpules, com els donem espai quan vaig cap endavant i a baix. Ja em quedaré aquí, fantàstic. I ara agafaré aire, elevaré taló dret, però mira, evitem que se'ns desnivellin els malucs. I fixa't que tinguis el genoll mirant amunt, braç contrari endavant, com si féssim una marxa. I canvio. Molt bé. I un, més respirant. 2, 3, 4, genolls endavant, 5, 6, en fem 2 més, 7 i 8 i baixo. Fantàstic. Des d'aquí anem a provar. Agafo aire, elevo els 2 talons, el que pugui, exhalo, baixo. Fantàstic. Busca el teu equilibri, inhala, ajuda't a elevar amb braços, exhala, tot baixa a terra. No passa res. Si perds l'equilibri, t'ajudarà molt fixar la mirada en un punt. I una última. I baixo. No ens movem d'aquí i simplement inhales i quan exhales flexiones genolls i malucs en un squat i tornes.
i amunt, sempre buscant allargar en columna. I 3, 4, en faré 4 més. Fixa't que no s'obrin els genolls, que continuïn apuntant cap endavant i 2 més. I la darrera. I ara sí, a dalt. Separo les meves cames, les obro, tant genolls com puntetes dels dits poden apuntar cap enfora i des d'aquí anem a portar talons cap endarrere. En 8, 7, molt bé, 6, 5, 4, 3 i 2 i última, fantàstic, queda't amb els peus al punt on has parat i des d'aquí baixo, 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 fins on et permeti la teva mobilitat de maluc. Si pots fins a baix, fins a quedar-te d'alguna manera asseguda al maluc, et quedes aquí, si no, aquí dalt, on estiguis còmode, on arribis, pensa en continuar allargant espatlla. Fantàstic. Vinga, baixa una miqueta més, ara sí. Si necessites separar cames i passar el pes del teu cos d'un peu, d'una cama a l'altra, anem escalfant tota la zona dels malucs. Poquet a poquet ens quedarem, la mà dreta a terra, mà esquerra cap al cel, dirigeix la mirada cap a les puntetes dels dits que van al sostre. No deixis d'inhalar, exhalar, baixo i canvio. Una més per cada costat. I l'última. Des d'aquí portaràs les 2 mans a terra, estiro cames, deixant que et pengin els braços. I des d'aquí agafes aire i exhalant pujaràs rodonet, vèrtebra, vèrtebra, fins a dalt. Ja hem escalfat, pots començar amb la teva sessió.